És cert que Silla disposa en l'actualitat de 2,5 milions més d'euros que en 2019, però el nostre poble també és més pobre en les partides de joventut, de cultura, d'educació, de medi ambient, de vies públiques. Si hi ha 2,5 milions d'euros més en l'actual pressupost municipal, no sé per què vostès han anat reduint progressivament aquestes partides des de 2019 fins a l'actualitat. Acabem d'aprovar el Pla Local de la Joventut i estan molt clares quines són les necessitats de la gent jove. Sabem que hi ha un problema en l'emancipació, els joves no poden independitzar-se, no poden anar-se'n de casa, no tenen un projecte de vida i això arrossega molts problemes, entre altres els de la salut mental, també postpandèmia, però també perquè no poden fer un projecte de vida propi, personal, com hem fet tots en el nostre dia. Pensem que les partides de joventut mai s'haurien d'haver retallat, mai, en aquest mandat. I s'han retallat i molt, s'han retallat en 50.300 euros. No s'han fet més polítiques actives de les que n'hi havia perquè s'ha retallat el pressupost, però tampoc s'han creat ajudes per a promoure el lloguer jove, per a donar suport al lloguer jove, perquè al final està el lloguer jove de la Generalitat, però també se pot donar suport des del municipi, ajudes complementàries d'aquest bo de lloguer jove.